L'autoestima és com l'aire. No es veu, no es toca, però si et falta, es nota. Tothom diu com n'és d'important. T'has d'estimar, t'has de valorar, primer tu, però si és complicat estimar-se complint els estàndards impossibles de la societat del filtre i la superació personal, imagina't si tens una discapacitat o algun tret físic que surt de la norma. Llavors, l'autoestima deixa de ser una prioritat per convertir-se gairebé en una provocació. Com si tenir una bona relació amb tu mateixa fos un acte de rebel·lia. I si, a més, demanes ajuda, llavors et miren amb llàstima o et tracten amb condescendència. Que vols un xupa-xup? Senyor, que tinc discapacitat visual, no 3 anys. Perquè aquí, demanar ajuda sovint es confon amb ser dèbil. I si tens una discapacitat, et posen directament al departament dels nens petits. Com si no poguessis tenir criteri, límits o fins i tot mala llet, que també és molt sana de tant en tant. I davant d'això què fem? Doncs ens posem la careta, la del discurs inspirador, el jo puc amb tot, el somriure permanent, i acabem amagant les parts vulnerables i les coses que ens costen, els dies que no ens podem ni veure al mirall. No fos cas que es pensin que som massa discapacitades o massa fràgils o que no estem preparades per segons què. I aquí comença el malabarisme, perquè volem autoestima, sí, però també poder dir això em costa, necessito ajuda, sense por a que ens infantilitzin, que ens ignorin o ens facin sentir com que som menys per no ser eternament forts. Perquè pel que sembla, l'autoestima ha de ser visible, però no massa. La vulnerabilitat s'ha de mostrar, però amb filtres. I si tens una discapacitat, has de ser inspirador, però no massa exigent. I al final el missatge és clar. Estima't, però no facis molt soroll. Benvinguts a un nou episodi de Discapacitades, on sí venim a fer soroll. Bueno, nens i nenes, l'autoestima, aquest és un bon meló, és un bon meló. Quin és el punt d'inflexió a la vostra autoestima? O sigui, quin és el vostre punyal? Pressió estètica, bellesa, aparença... Luca, comencem per tu. I jo venint d'on vinc, desconeixia moltes coses fins que vaig entrar als 20 anys, que llavors ja, tipus, amb temes xarxes, tema coneixent a gent, vaig començar com a investigar una mica més i aprofundir sobre gènere i sexualitat. Però jo no n'entenia res i llavors vaig començar a veure totes aquestes etiquetes i vaig dir, uau, interessant, tipus, puc connectar amb algunes d'elles, però realment és que segueixo sense saber res. I estic còmode, tipus, no necessito res d'ara, però sí que recordo, doncs, alguna etapa on allò havia sigut com un punyal a la meva autoestima o, no ho sé, Sí, bueno, l'adolescència i aquesta època, no vols dir? sí, Que és sí, sí, bastant... una època de que no acabes d'entendre. Aquesta transició de joventut a edat adulta, sempre diuen que tens com una bajona, tipus entre 18, 19, 20, 21, en allà caus per després tornar a renéixer amb més força. Però és perquè t'estàs construint a tu mateix. Llavors és com has de veure què és el que connecta amb tu, has de veure el que no és teu, el que t'han edificat o el que t'han fet creure i derrumbar-ho. Llavors, bueno, fa mal, costa. Com tu vas mencionar l'altre dia, que s'ha de desendreçar tot una mica per després tornar-ho a endreçar i posar-ho bé, posar-ho bonic. 100%. Perquè estem sempre constantment trobant-nos. No és que hi hagi l'edat adulta, però és que sempre estem creixent. I Sí. sempre no hi ha Clar. un canvi d'un any per l'altre. És Mhm. constant reconeixement. Home, si estem en constant canvi, al final és anar readaptant-te, no? De dir, ara què em passa i ara... Sara, tu quin diries que és el teu punt d'inflexió o relacionat amb l'autoestima, algun punyal? Aviam, jo no és que tingui un moment, el que dèiem, han passat diverses coses al llarg de la meva vida en el tema d'autoestima que m'han afectat d'una forma o una altra. Per exemple, des de petita, a mi em va costar molt fer amigues de la primària, ja que vaig, bueno, qui no ha patit bullying, no? Però el bullying típic de la primària, que és molt, molt fort, Sí. i moltes vegades el professorat no ho sap gestionar. I sempre m'ha costat molt, o m'ha afectat molt la rivalitat entre dones. És un tema que a mi, no només a la primària, però també molt ja de grans, at my 20s, també ha passat d'alguna forma en algun moment. I a part d'això, potser també doncs, temes de l'autoestima que he hagut de rotllo trencar-me per tornar-me a construir després de relacions tòxiques, sobretot quan no sé, als 18, encara tampoc... La primera relació així molt intensa, una relació amb una persona molt, molt masclista, després és quan vaig descobrir el feminisme i és el que em va ajudar molt a
reconstruir-me i dir, ostres, això no era l'única que li han dit això perquè és un patró, veig que és un patró, veig que ha passat a molta gent i la resposta no ha de ser la que he tingut, no? D'acceptar-ho, sinó dir, posar límits. És que és molt interessant perquè un parell de coses que has mencionat venen del masclisme, o sigui, són conseqüència d'altres problemàtiques de la societat. Sí, total. I l'altre dia, mentre preparàvem aquest episodi, va sortir un tema molt interessant que queda com molt lleig, que és el pretty privilege, el privilegi de ser guapa. Ah, sí. I amb això, per exemple, veus, si jo dic, ostres, sempre he sigut guapa, o ja quedes com una flipada, no?, amb el tema de l'autoestima del que parlàvem. Exacte. Si creixes en que l'únic que et diuen o el que més et repeteixen de petita és que guapa que ets, quan tu encara ni tan sols entens el que és la bellesa, no? O no és algo important per tu, perquè tu jugues, és una nena petita. I si l'únic que et repeteixen, o el que més et repeteixen és això, acabes creixent dient, ostres, doncs és algo que li he de posar rotllo molt de foco, no? Perquè és algo molt important, es veu, pels adults. I llavors és com que creixes una mica així. I també és una cosa que he vist que s'ha començat a parlar des de fa relativament poc, que per això el que dius, si quedes com una flipada, dir, bueno, és que tinc problemes per ser de l'estereotip, que estàs dintre de l'estereotip i d'uns cànons i tens aquest privilegi, però it's a blessing but it's a curse, saps? Sí, una maldició i una bendició. Perquè al final ets com una amenaça i jo he rebut molt això, molt d'aquesta rivalitat o molt de rebuig sense la gent conèixer-me encara, perquè acaba sent una amenaça, sobretot no sé, jo vaig viure a llocs, jo vaig viure als Estats Units 4 anys i on de la zona, bueno, depèn de quina zona, però la gent és molt tancadament i no accepta que de sobte ve una noia nova al col·le, no? I no sé, senten amenaçades i et fan un bullying o algo que no... que dius, hòstia, però si no hem parlat, no hem tingut ni una conversa i no m'estàs incloent a una festa o una reunió amb totes les altres de l'equip. Per exemple, en el meu cas, quan jo jugava a vòlei i tenia equips, no? Sí. Això, jo també ho he patit, el tema de la rivalitat entre dones, de l'hostilitat, i després una altra cosa, que és el que et tracten de tonta. Aquest estereotip de sempre, com per exemple podem veure molt a les pel·lis, que ja en parlarem en un altre episodi, ostres, si és guapa, ha de ser tonta. O sigui, i a vegades jo m'he hagut de fer la tonta perquè dic, és que m'és més senzill fer-me la tonta que no haver de demostrar constantment que sí que sóc capaç, que no és que jo sigui aquí... Però vaja, quan entres dins de certs cànons hi ha els inputs que tu deies de guapa, guapa, guapa. Tot això és un tema molt interessant perquè és això, es condemna que tu tinguis una autoestima forta, o a vegades una persona que diu, sí, perquè és que jo tal, i tu dius, ui, doncs potser no és tan guapa. Ostres, aquesta persona s'estima, es valora? Llavors és com, en què quedem? Estima't, dins de no ser una flipada i pensar que no tens defectes, o sigui, dins d'això normals. I jo volia preguntar-te, Nina, a tu, tema d'autoestima, quin és el teu punyal, perquè penso que d'aquí es pot treure molta tela. Hi ha molt suc aquí. Aviam, l'autoestima. Jo és que sempre ho dic, jo no he viscut una etapa, un moment d'acceptació o de... Simplement he arribat a ser conscient de la meva realitat, no? A casa jo ja he nascut amb la meva condició, amb aquesta malaltia genètica. Llavors, per mi, tot era créixer amb tota la normalitat possible. Llavors sí que no hi ha hagut un dalt a baix. Evidentment sí que hi ha hagut bullying a l'ESO, o hi ha hagut situacions on no he pogut arribar on hagués volgut. També per autonomia, per barreres, per X situacions. Però he anat fent, no? I potser voluntàriament m'he creat un univers on he anat fent sense un drama molt fort. Bueno, també perquè venim de la família que venim. Sí. Exacte. Sí, tenim uns pares que sempre han normalitzat aquesta situació perquè, bueno, és la meva el sort que és toca. aquesta. I jo realment quan vaig créixer amb tu pensava que totes les germanes grans eren igual que tu. Imbècils. En plan... És que ho som. Sempre em pellizcava, m'espantava, em perseguia i clar, doncs això són les tasques d'una germana gran. Doncs per això mateix, clar, és el que havia de fer. Perquè la gent... doncs, remarcava diferència. Però veieu, això és una cosa que a mi m'encanta, o sigui, és que tenen una família molt guai, per això jo estic ja, papa, mama, us estimo molt, però
signant els papers d'adopció perquè teniu una família molt xula. I sincerament això és superimportant i penso que és vital en el tema de l'autoestima, la teva xarxa de suport, el cercle on t'has criat, això penso que és molt important, no? Però, clar, jo sempre dic que és la meva sort, la família i Sí. el meu entorn d'amics i amigues és les meves bases, no?, per poder continuar. Ara bé, hi ha hagut situacions, per exemple, jo de petita, és a dir, fins als 30, no vaig anar amb faldilla sense mitges, per no ensenyar que tinc les cames embenades. Mm. Per què això? Doncs perquè a casa, també a casa, em tapaven, perquè el meu pare em deia no ensenyis les gasses perquè potser pots incomodar algú. A l'altra persona, he de pensar jo en tapar-me perquè potser l'altre se sent malament de veure'm a mi. Uau. També- Aquí estem parlant d'educació. Sí. O sigui que... Bueno, però també és autoestima, això. Jo fins als que 30, te l'hagi eliminat, clar. clar, que una amiga em va insistir molt, Nina, no passa res, Nina, fes això, Nina, et sentiràs còmoda, Nina, ningú et mirarà més del que ja et mira, que és veritat. Literal. És que això ho estic dient ara, però bueno, i va ser així, evidentment, no? Però fins als 30, llavors, i sentir-me còmoda, doncs encara ara em costa, També hi ha molts cops que jo crec que ho fan més per una protecció de que no et facin mal, més que per una altra cosa. Jo quan vaig decidir Depèn, lluir... Depèn, sí. Mal verbal, no mal físic. No, sí, No? sí, No, de ja, que et però- facin mal, de que et puguin atacar, no? Sí que molts cops pot ser educació, de que també, ostres, venen, els nostres pares no els hi podem exigir el que estem aprenent nosaltres, perquè la societat va avançant, no podem jutjar una cosa de fa 60 anys amb com la jutgem ara, una pel·lícula d'ara, No. com amb una pel·lícula de fa 50 anys. Però també penso que potser hi ha una part de por de la persona que tu t'estimes no pateixi més del convenient, no? Jo en aquest sentit, els meus pares, quan vaig tenir l'accident i els meus ulls han anat avançant, però són uns ulls amb una aparença molt estranya, i jo recordo que la meva germana, clar, jo, quan encara estava cega jo no m'havia vist, no? I jo sabia que tenia uns ulls raros, però a mi va haver-hi uns mesos que em vaig estar amagant més darrere les meves ulleres perquè recordo que la meva germana, sense cap mala intenció, però sí que em va dir una cosa com tipus que feia una mica d'impressió, clar, m'estaven fent moltes operacions, l'ull rosa, tal, ara la parpella així. I clar, quan em va dir això, inconscientment, a la següent setmana, als següents mesos, era com que m'amagava 100% darrere de les ulleres, no? I, potser em poso a plorar en algun moment, No passa res. Estic una mica intensa. I també hormonalment inestable. Disco hormonada. Però sí, i llavors recordo que vaig haver de fer com una feina bastant bestial de dir, al final aquests ulls els tindré sempre. És molt esgotador estar-te odiant tota l'estona i dir, és que no, i dic, mira, al final he recuperat la vista d'un ull, els ulls em permeten veure, i encara que no l'hagués recuperat, m'han permès veure molts anys, sóc així, ja està, i viure amagada és molt esgotador. I al final, al final és com una feina que hem de fer nosaltres, penso, que a vegades no tenim ganes i no sempre ha de ser així, però només mostrant-nos, jo crec que ja és un acte reivindicatiu en si mateix, perquè estem com deixant el futur millor, perquè en uns anys, potser una persona amb una pròtesi o els ulls raros, la gent se la mira i diga, mira, té una pròtesi tal, fin de la història, Ja saps? està. També he de dir que, bueno, tu, Nina, vas néixer amb aquesta condició, Clar, és però tu, diferent. Marta, la discapacitat t'ha arribat fa 5 anys. Llavors jo crec que són dos enfocs diferents. O sigui, clar, la Nina l'haver crescut amb això, jo crec que ja Clar, no de ha hagut de vegades- patir, bueno, Exacte. passar per aquest procés d'en plan, de vale, aquesta canvi. és la meva nova normalitat. Sí, però alhora, mira, per exemple, és que abans has dit una cosa, has dit la meva malaltia, Ja. que això també volia treure el tema perquè tu i jo pensem molt semblant a moltes coses, sobretot en l'equilibri aquest de no romantitzar massa la teva situació, que tu a vegades la romantitzes. Jo romantitzo sovint. Sí, I després, quan acaba la xerrada que faig, dic, ai, per què he dit això? Si no és real, la gent s'està emportant una visió de la meva vida idealitzada. perquè ets molt romàntic, ets poeta. Clar, aquest és el problema, que Sí. soc poeta. Sí, és Si no poeta, fos poeta, sí. Però, seria realista. però Home, hi ha molt poeta que també es lamenta, Sí. Bueno, sí, Sí, també és és veritat, molt dramàtic, molt me corto les venes. Però jo soc poeta positiva. Però jo penso que tu i jo Depèn. trobem un equilibri o sigui, ens assemblem bastant en el sentit de l'equilibri de dir,
val, sí, ho acceptem, o sigui, crec que pensem més o menys Ja. igual, de que no estem en el rol de víctima, ni en el rol de soc una superheroïna, m'entens? O sigui, No, jo a vegades. tu, El meu ego, sí. a vegades. Clar, ens assemblem No. bastant, però sí que hi ha coses en les que no estem d'acord, que jo sóc molt bèstia de les coses s'han de dir pel seu nom, sincericidio, val, que a vegades em passo, però tu em va Jo sobtar molt intento, ja. quan no sabies dir o que no t'agradava dir malaltia. O sigui, pots desenvolupar una mica això? Sí, perquè jo no em sento malalta. Llavors, clar, per mi malaltia és una paraula molt, molt gran. Vull dir, jo des de petita, clar, el fet d'haver nascut així, per mi fa que hagi normalitzat tant la meva situació. Evidentment, no sempre, hi ha vegades que ho pateixo, també. Però normalment tendeixo, doncs, a viure com una persona corrent amb els meus temps i amb les meves necessitats. Llavors, malaltia, tinc una malaltia, és que la gent magnifica aquesta paraula. I és pejorativa. Llavors, tu em veus malalta? És que jo no. Llavors, no puc descriure'm així. Ja, jo això ho veig una mica com el debat aquest de... O sigui, com la connotació que li donem a les paraules, com el tema de discapacitat i diversitat funcional, que dir, si no s'esmenta és perquè hi ha alguna mena de complexa, no? Clar, això dius tu. No, clar, és la meva opinió. Clar, per mi jo no tinc aquest complex. És simplement que jo no sento que aquesta paraula em descrigui a mi. Que sóc conscient que a vegades necessito dir que tinc una malaltia perquè la gent m'entengui. Sí. Però això no vol dir que jo em descrigui, m'hagi de descriure amb aquesta paraula. Igual amb la paraula acceptar, que també teníem debat aquí. Sí. I és bastant delicat, això. Sí, el tema d'acceptar a mi em sembla interessant perquè a mi la gent em deia quan vaig tenir l'accident i el que mencionaves, Luca, sí, és que ho has acceptat superbé, I jo pensava i deia, és que al final no s'arriba a acceptar mai certes coses, assumeixes. Tu assumeixes que vius amb aquesta condició, si m'ha tocat, doncs tampoc em vull recrear en el drama, no em servirà de res, però sense oblidar les parts negatives que té, no? Jo volia preguntar, com us sentiu quan es mira pel carrer? Perquè al final, tenir una realitat, o sigui... Tu des de petita que t'ho has acceptat, però igualment, o sigui, per exemple, nosaltres anem al vostre costat, a mi moltes vegades em fot una ràbia. Sí. Ui, jo ja m'he acostumat. Clar, jo també, però hi ha vegades que vaig amb tu pel carrer i veig algú que està mirant durant, literal, 30 segons. Que dius... Que jo no ho veig. I jo miro així, rotllo. Ja dic, què? Vols una foto? La nina és miope, només mira al terra. Sí, jo he de mirar per on vaig, que si no tinc un accident amb la motoreta. Xoco contra un fanal. Jo que em poso sobre de la seva moto, doncs No, això sí, sí que vaig Mirant contestant. més. Fem el Posin circo, coses. però vull dir, saps? No sé. Jo estic d'acord, Sara, sí. A mi em fa bastanta ràbia. Clar. Sí. De dir, A mi ostres, no m'importa. cansa una mica. És que depèn del dia, depèn de l'energia que tinguis. Cert. Sí. Hi ha dies que vas en plan, voy con todo, i et miren i tu, em mires per guapa, pels ulls, o pel rotllazo que porto. I hi ha altres dies que vaig mirant a l'infinito, rotllo, no tinc paciència, sisplau, no em preguntis, hola, per què tens els ulls així? Clar, jo crec que no és tant la mirada, sinó el comentari. Sí. O sigui, jo Com es fa el comentari? m'he arribat a incomodar. Jo recordo el primer comentari que vaig escoltar que et va dirigir un nen petit a la Sí. seva mare, en plan, Jo també mira, me'n mamà, recordo. una bruixa. I jo... Bueno, Clar, això ve terrible. Vaig de curtcircuitar. Ja, però això també... ve de el que direm després de les pel·lícules, que està representat com a... Sí, És terror, veritat. total. Sí, Total, sí, sí, total. sí. De que els nens no han vist res. Clar, si les persones amb discapacitat s'amaguen, clar, un nen no ha vist mai res. Això és una mostra de com vivim d'amagats, no? Però jo al final, tot el que són nens, no vull dir fins a certa edat, se'ls hi mig perdona perquè al final és el reflexe més pur del que tenim a la societat. Ara, jo la majoria de comentaris bèsties me'ls han fet adults, Vull dir, gent amb... Però i per què no els poden fer els adults, també? No, a veure. No? Primer un perquè tens adult un et filtre, fa tia. mala llet. Sí, No. perquè... Sí. Depèn de No, Un l'adult. nen el fa no. des de la curiositat o des de... Va, i un adult no pot ser curiós? Va, la ignorància, Sí. però la ignorància és una que ets responsable tu, saps? Va, doncs per això preguntes. O sigui, Val, Una però- persona però de s'ha de- més de 20 anys et diria tu, mira, una bruixa.
No, no. per això estic dient que és la pregunta, no? Vale, estem parlant d'un comentari ofensiu o una pregunta? La pregunta sí que No, la la pot fer pregunta, Sí, qualsevol una persona. pregunta, sí. la Una pregunta. pregunta Sí. delicada. Sí, que es No en pot plan... fer, que també com es fa aquesta pregunta, amb Exacte, respecte, de quina manera, però segons quins comentaris... Jo ho dic perquè quan ets adult se suposa que ja has passat per l'etapa de... Si vivim en una societat cívica, tu has de ser capaç de pensar abans d'això. Totalment. Pensar abans de parlar. Per què? Perquè a la teva feina... Ai, no, és que m'ha sortit sol. Bueno, a la teva feina, si dius segons quin comentari, et foten fora. Segons quin comentari pot arribar a ser delicte. Si tu insultes a qui sigui o fas segons quina Sí, sí, cosa. I al final, Titi, s'ha de pensar abans de parlar. Llavors, tu Totalment. penses, això que estic dient, li pots sentar malament a aquesta persona? O com sona, no? Ahir estava amb una amiga també que em deia, no, és que sembla mentida quan estic al teu costat és que sóc invisible. Ah, Sí. sí. I també un altre amic també un dia em diu, és que al teu costat és impossible lligar perquè et miren a tu. Hòstia. Llavors, clar, bueno, a mi em miren, i jo és que com no els miro, hi ha dies que estic com superpositiva, llavors els miro els ulls, i llavors veig que tothom em mira, però normalment miro el terra per saber per on vaig amb la motoreta i no m'assabento Sí. que m'estan mirant, I que sé que m'estan mirant, però de fet quan viatjo a vegades a Londres o a altres ciutats, em sorprenc perquè no em miren, Ah, i dic, oh, estic Clar. passant desapercebuda, Mind your own business. Que La gent heavy. està centrada en la seva i això cosa. és millor o pitjor? Home, Jo crec És que molt és millor. millor. molt És- Jo em és- sento còmoda, és- però a la vegada el fet de per què no em miren és perquè estan focalitzats en la seva pròpia vida i O potser perquè ja tenen més consciència de no ho gent com sé, tu. Sí. no ho sé. Potser sí, no sé. A mi O per respecte, és que al final quedar-te Però- a mirar una persona... és de maleducats. És de Ja, però no em miren maleducats. gens a Londres. Bueno, pues Bueno. millor. Però veus És que és mira'm, millor. sisplau. Estàs dient Londres, També que és capital cultural. Vull Sí, dir, allà clar. hi ha una representació de Ja. tot i Brutal. més. En Clar, plan, per als això ens agrada. currículums no estàs obligat a posar una foto. Cert. Llavors és una cosa que jo penso que potser és més tema d'això. A mi, per exemple, em va passar el primer cop que vaig anar a Berlín, després d'haver tingut l'accident, que com allà també és capital cultural, estètica, de moda, com molt excèntric tot. Molt edgy. Sí, molt... Jo vaig lligar que flipes allà, el primer cop, i va ser com... Uau! La gent era com, uau, quins uns més diferents, que tal, és com que es premia, no? Llavors, també voldria parlar del tema d'aquesta de la infantilització. Perquè per una banda està... ja no és només l'autoestima física, que això ho estem parlant, també és l'autoestima de sentir-te que no ets capaç de fer segons quines coses, perquè al final necessita ajuda i demanar-la. Jo recordo, per exemple, quan vaig tenir l'accident, a vegades llevar-me i buscar les sabatilles d'estar per casa em trigava 10 o 15 minuts perquè m'havia caigut sota el llit o el que sigui. I no poder fer això a vegades ja començava el dia com sentint-me tan malament, de dir, soc menys, soc tal, llavors a vegades no demanes ajuda, quan et tracten com un nen petit a vegades et deixes cuidar i molt d'això. Tu com ho portes això, Nina? No, això, que a vegades la inèrcia és el fet de poder demanar i que t'ajudin, agafes un rol que potser no és el més adient ni per tu ni per l'altre. I el fet de poder demanar i això, doncs fer-t'ho més fàcil, entre cometes, fa que et deixis cuidar i ajudar. I a la vegada et treus per això part de llibertat i d'autonomia, no? Perquè d'alguna forma ho pots fer. I l'altre dia vaig estar un quart d'hora posant-me un mitjó. Bueno, si fas tard, doncs realment et crea impotència. Per què m'està passant això? Però bueno, ho has fet sola i ho acabes fent i ja està. Llavors, has de trobar l'equilibri també a vegades, no? I acostumar-te doncs, a valorar també, que és molt positiu, poder no haver de necessitar aquesta ajuda o demanar-la sempre. Ara bé, acompanyada, em sento més còmoda en segons quines situacions pel fet de tenir la seguretat d'arribar on vull anar, de fer això quan vull, de reduir el temps d'inversió en fer una cosa o una altra. Sí. Llavors, depèn del dia, depèn de com jo estigui també, em sentiré més còmoda acompanyada o fent-ho pel meu compte. Sí, perquè aquest és un altre tema, és com que quan a vegades t'ajuden fent les coses et treus la incertesa que té tenir una discapacitat. Ostres, Exacte. arribaré a aquest lloc perquè l'ascensor funciona tal, veuré aquesta senyal perquè està ben escrita o amb bon contrast o el que sigui. I vosaltres, Sara i Luca, sent acompanyants durant tant temps, com us sentiu a l'hora d'ajudar
de no voler... Bueno, no sé, com ho viviu vosaltres? Bueno, això que deies de la infantilització, jo amb la Nina faig el contrari, l'adultització. En plan de, M'encanta. clar, vull dir, jo sóc conscient de que la Nina pot fer moltes de les coses, que sí, que inverteix molt més temps que el que podria trigar jo. Però, doncs això, m'escarrasso perquè ella també doncs, se les apanyi més sola i que tingui més independència, Mm. fent-li perdre temps. Com Clar. ahir, que no em va voler acompanyar a casa. Va, però clar, és que sí, va, a veure, és temps, o el perds tu o el perdo jo. És Llavors, veritat. tipus, en algunes ocasions em prioritza i en d'altres, doncs, ja t'acompanyo. Clar, això és normalitzar-ho. Clar. Normalitzar-ho i... Clar, jo a ma germana segurament li faria el mateix, saps? Jo a vegades em penso això, no? Que puc fer moltes més coses les que realment puc fer també a vegades. Vull dir, és que ja depèn del mood i depèn Sí. del que vulgui fer, Però a vegades ho veig tot molt fàcil i a vegades és tot molt difícil. Però és que, de fet, recordo que quan érem petits ens passàvem els estius veient Pasión de Gavilanes, Pasión de Gavilanes i Lego. jugant a Legos. Llavors la Nina sempre em demanava coses i li vaig dir, mira, tens un total de 5 favors per dia. Llavors M'encanta! anava traient-los, en plan, sí. Jo no me'n recordo d'això. Jo me'n recordo M'encanta! tan clar. Clar, tu no tipus, te'n recordes perquè va ser ell qui et va posar la norma. Clar. Sí, que bo. L'esbarjo. Va, estem a fer una petita dinàmica i us Let's go. faré preguntes així ràpides, bastant picades, val? Sobre autoestima. Anem a dir-li alguna cosa així rotllo autoestima en temps real. Txan. Val, l'última vegada que et vas sentir un 10 de 10. Luca. Uf. Ràpid. Passo. Tu. Un 10 de 10. Em, No sé. Val tot, eh? Sobre d'un escenari. Sí, guanyen un partit de vòlei, platja. Mira, doncs jo aquest matí, perquè, bueno, clar, hem participat al Festival Nacional de Poesia amb una peça que he escrit jo i pensava, clar, mentre s'està passant, no te n'adones, però per mi ha sigut tan important poder formar part d'aquest cartell juntament amb altres poetes i que la meva obra escrita per mi estigui aquí, Que guai. que dic, ai, mira, intenta sentir-te orgullós del que ha passat, perquè al final és important per tu. Sí. I aquest matí venint aquí, doncs, ho he pensat. Que guai. Us adoneu de que cap de les tres ha sigut física? Rotllo, quan em vaig posar una faldilla i tothom em va dir que guapa. Vull dir, al final, molts cops l'autoestima de fora, de tu veure tu guapa, o sigui, molts cops, ve de dins, Sí, ve del cap, sí. 100%. Mhm. Val, què us fa sentir poderoses? Un outfit, una actitud o un silenci ben posat? Uau, la companyia. Ah, 100%. Opa! Tipus, si estic amb alguna de vosaltres tres o amb d'altres amigues de fora, Uau, és un boost de confiança. Tenir un safe space. uau. Quants anglicismes. És que som molt internationals aquí. Oh my God. Però veus, xarxa de suport. T'ho Xarxa de juro. suport. Sí, jo diria el mateix, la Ah. veritat. O sigui, there's nothing... No hi ha res com tenir una tarda amb amigues. Ai, sí, cura tot, cura T'ho tot. Que es noti l'Advanced Certificate. Sí. Home, no, que et parlem molt anglès que aquí. també Episodi estar amb tu patrocinat per mateixa, Cambridge. Sí. Estar amb tu mateixa, també una tarda tranquil·la i no fent res, però és que jo estic una mica ara antifomo. Molt bé. Molt bé, és que ja ho era estic hora, tia. intentant. Ja era hora, sigui, sí, perquè aquesta no M'està para. costant moltíssim. Perdó, una també. bona Vale. festa, què? Una bona festa també és un Ah, boost. bueno, Sí, aquesta. sí, Una mica de sí. temps, Una amb boiler, aquelles una que, tipus, boiler. Sí, jo dissabte vaig sortir de festa després d'una setmana psicològicament molt dura i vaig anar a sopar amb la meva millor amiga, després vam acabar de festa amb uns amics i va ser tan guai, va ser com un exorcisme, saps? De plan, Que guai. necessitava ballar, vaig fer no sé quants mil passos, només ballant, bla. Però en canvi d'agua bendita, vodka. Toma. Poquito. No, Moscow Mule. Sí, bueno, sí, vodka amb ginger ale. Això, exacte. Si em ve cap- Això. Si em ve alguna cosa serà això, però va ser increïble. Llavors, val, quan et diuen ets una inspiració, o vosaltres quan ho sentiu, què et passa pel cap? A, em poso a plorar d'emoció. B, em poso passivo-agressiva. C, em faig la simpàtica, però per dins vull desaparèixer. Depèn de la situació. Sí, depèn de qui ho digui. Depèn de qui t'ho digui. Molt la Sí, primera i com mai. t'ho I de digui, com no? t'ho digui. No? Reeixís de festa, uau, és inspiració, en plan, jo dic, sí, Súper. fin. Si em venen pel carrer és inspiració, doncs igual, si em ve de gust donar-li la xapa, en plan, no, mira, tal. Sí. O parla amb ella. I Nina, Però tu també t'ho diuen. Clar, a mi m'ho diuen molt.
quan surto a festa amb tu, per No, exemple. i sense Però ens ho mi? diuen per acompanyar-te. acompanyar, Com si exacte, t'estiguessin per fent un acompanyar-te. favor. En plan, Exacte. que bonic que hagis portat a la teva germana de festa. Jo, no, M'ha m'ha portat portat ella de festa. Vull M'ha dir, obligat ella. clar, clar. Exacte, això, pobra, també. 100%. L'he obligat alguna vegada. Sí, És sí, sí. veritat. 100%. La més liada. Per Sí, això ara sí. està en modo detox, no Sí, como. clar, sí, clar. detox A social. veure, I tu, Nina, Sí, com clar. et sent? Com et sents, jo això? normalment és l'última, però m'agradaria que fos la segona. A Més veure. Tu sovint. ets molt maja. Passiva-agressiva. Moltes Per això. vegades. Si veus, s'ha de No, treure. però a vegades també sóc així, però la primera mai. Una cosa, podem comentar quan vam anar a veure Crystal Fighters? Que ens van posar, mare meva, ens sí! van posar rotllo davant de la valla, ¿vale? Si Sí. nosaltres estem, bueno, com sempre passa, ens veuen a primera fila, ens veuen rotllo Busquem struggling. assegurat, busquem a persona de seguretat. Sí, i llavors ens van dir, passeu per aquí, que així estareu... Rotllo, saps als concerts quan hi ha com un espai Sí, entre unes la valles valla entre i l'escenari? l'escenari i el Doncs públic, allà sí. estàvem nosaltres i hi havia un parell de persones més Mm, que no, suposo que treballaven allà o el que sigui. No Sí. paraven de venir a i felicitar-nos, parlar-nos quan sí. nosaltres l'únic que volíem era disfrutar el concert. No paren de dir-li... No sé què et deien. No, i et Què van et van preguntar dir? quants anys tenia. Sí, T'ho va m'ha preguntat tu quants també. anys tenia. Perquè es pensava que tenies, no sé, 12, potser. 12 però o això 50. passa. Vull dir. No els vau dir, en plan de que callessin. I la gent. Sí, Crec que al No els hi al van fer final cap ja, cas. com que li giràvem, Sí. però és que era rotllo tota Però és l'estona. que estaven sí. ballant la Sara i jo, Sí. i ells venien I ens a abraçaven. parlar. Do you want an interview? Sí. Hey! Ja, Paga. paga. Però et van dir- Això et és van el que dir parlàvem alguna l'altre dia, de tema de tu estar de festa, recordo disfrutant, com i que era. et vingui la gent a donar-te la xava i tu potser no és el que estic buscant, no és el que estic buscant. Sí, no, paga'm, contracta'm si vols. Clar, per exemple, en el meu cas, el tema de lo de ets una campiona o ets una inspiració, que en el meu cas va ser una situació d'un accident i la meva manera de prendre-m'ho, més que per dir, per existir, perquè potser no estic fent res, i potser, ets un ser de luz, potser sóc una filla de la gran... I resulta que és això. Val, també he de posar límits. Quan va ser l'última vegada que veu dir no i us veu quedar tan tranquil·les? I si no us en recordeu, potser toca Ja, fer-ho. toca fer-ho, eh? No fa Ui. massa. Jo crec que segurament algun plan o algo que no em venia gaire de gust, que tampoc és posar límit. Segurament el mateix. Jo crec que l'últim va ser alguna així. Com Perquè dir, Ahir, quan em vas dir que no m'acompanyaves al... és veritat, Vas estar practicant-ho. molt bé. És que et costa Que molt, grossa la carita ja. costa no, molt dir no. no i prou. Com si necessités una justificació. Jo això ho estic aprenent aquest any. De no. Aviam, si estàs deixant tirat algú o el que sigui, mira, m'ha suscitat alguna cosa. Però no i ja està. Mhm. Mira, tu et vaig dir no ahir. Ah. Perquè em vas perdre unes ulleres. Em vas perdre unes ulleres. No te les vas perdre jo, li van robar un amic. I què feia en el cap del teu amic? Me Si te les les va havia deixat agafar. a tu. Te les havia deixat a tu i li vas donar al teu amic. No, te les havia deixat a tu. Bueno. I després, bueno, és igual. I et vaig dir que no perquè em vas demanar una càmera molt cara ahir i vaig dir, no, que me la Una perds. cosa, és completament diferent la situació. Una estàvem de festa, Vas dir li van no. arrencar del cap mentre li tiraven un cubata, Que que és un amic de confiança. On de és tota que van la robar, vida. que no On passa està res. el gong? Vale. Però te les he deixat a tu, no al teu amic. Coses familiars després, nen. Que, ara, Ok. que encara no m'heu adoptat. Vale? És mi el cel. Llavors, quina és la vostra red flag personal que us saboteja l'autoestima? Personal, en plan, de mi mateix. Sí, que tu diguis, per exemple, quan em vaig fer no sé, o alguna situació. Impostora. Uf, Al- quan em al- vaig síndrome tenyir de el cabell de blau. Ui, Uf, és veritat. jo vull Allò veure va fotos ser- d'això. Uau, crec que no n'hi ha. Sí, les jo he tinc borrat una... totes. No, jo tinc una. Que fort. Va durar un mes, aquell pentinat. Jo també vaig A fer més, un va ser- destrozo. És veritat, bastants. Mare meva. Em vestia el cabell a la meva habitació de la residència. Bueno, me'l va tallar la meva roommate, Uf. Com? amb tisores. Em vaig Ah, fer te una va cua tallar? i li vaig dir, talla'm. Pum. I després Uf. me'l vaig tenyir de... Va, llavors aquestes sí són físiques, curiós. Clar, No, a veure, no, també hi ha la la red que anava a flag. dir jo, Sí. no. Digues. Tipus, prèvia a sortir en algun espai, la veueta que tens en el cap, que et diu en plan, ui, que no pots, ui, que t'has oblidat el text, o ui, que no saps la coreo, o qualsevol cosa, en plan, no et sortirà bé, no ets graciós, tipus, el no aquest que està com Uf. tan present quan t'has de showcase. Mare de Déu, Sí, què em sí, quan passa? t'has de Síndrome de mostrar. la impostora. Sí, síndrome de la impostora. Això és el que sí? a mi Aquesta també està em molt passa. Es diu present. així? Sí, sí, sí. Nina, tu Joder. què anaves a... Sí, una també. mica això. Postora Soler. Això també em passa Impostora. molt. No, jo anava a dir, a vegades prens decisions i no ets conscient de la teva realitat, no? Jo, quan vaig decidir que el meu somni era tirar-me en parapent,
va ser una mala decisió, Uau. clar, perquè va caure el parapent. El teu somni era volar com la Frida Kahlo. Exacte, però no amb... Ja, Hi ha un vídeo tot. ja d'aquest van caos. 2 vídeos. Total, és igual. Doncs aquí, per mi, va ser un error no ser prou conscient de la meva situació i ignorant perquè no sabia ni que era un esport ni que era de risc. Jo, si potser hagués encaixat les dues coses, hagués pensat ui, Nina, millor que no, potser et mates. I, bueno, em vaig Potser tancar un mates. braç. No, potser sí, O sigui no em que vaig no. matar perquè, mira, No va morir perquè la tenim aquí. sí, que em vaig tancar un braç, tota la Un drama. pelat, drama. bueno, en fi. Sí. No, però el pitjor va ser el trauma que em vaig quedar, no? Sí. Per això, per no haver sigut prou conscient del que estava passant, del meu somni, en Ja. realitat. I al final dius això, potser en una altra situació et crea una inseguretat que una situació sí que ho pots fer, t'entra la por. Clar, al final el més difícil és fer això, saber quan dir això ve de la por o això ve que és que de debò no puc fer-ho. Mira, Bueno, jo la crec que culpa. això que dius, tipus, aquesta reflectiva, jo crec que és la generació d'expectatives. Ja, Que les no és es que jo tinc compleixen. moltes sempre, Sí. amb tot. Sí, de que a vegades ens flipem i diem, tio, això Sí, bueno. no ho puc fer i ja està. I i de Murphy, i de Murphy, eh? Però sí, això és- en parapent. això no li ha ja passat. és- No, no, molt que va ser la d'agafe. primera vegada que li va passar en aquell A l'instructor. volador. No, això és molt d'agafe, tia, mala Potser sort. és perquè però el bueno. pes no passaves lo suficient com per volar. No, No, pot perquè ser. estaven mal desplegats els cables. Sí, És mala sort, és mala sort. O sigui, aquí jo sincerament penso que no tenies tu res a veure, que és mala sort i ja està. per això. I bueno, per últim, completaré la frase. Em començo a estimar de veritat quan... Quan em cuino un bon menjar. Uau! En sèrio? Anava a dir quan em cuino pasta al pesto! Que Mare fort! meva! Dios, Mare sí. meva! Però és que tu cuines molt bé. Ja. Jo no, i a mi em costa molt, o sigui, si jo he de cuinar per més gent, doncs, com que m'esforço més que cuinar-me per mi mateixa, no? Rotllo... El més ràpid. Però en canvi, no sé, per exemple, la meva parella es fa tots uns avocado tous de aquí, no sé què, per ell mateix, O pot que ser. jo per mi doncs, faria un bocata i fin. Però jo quan em cuino alguna cosa amb esforç i amb amor, és com... I love myself. La cuina també és mindfulness, d'anar allà. Sí, Raca, 100%, taca, taca, relaxa taca, molt. taca. Sí, tallar Relaxa les molt. cosetes. Telepatia. Oh, uau. Sí, sou família, clar. Sí. Família. Estem I bastant jo, enamorats. quasi. Tu? No, I tu em començo a estimar de veritat quan... Ostres, jo em començo a estimar de veritat Quan vas a córrer. Buah, és que córrer és el millor pel cap, eh? Mhm. No, t'ho dic en sèrio. No, jo crec que em començo a estimar de veritat quan m'estic fent una autocrítica, però valoro tot el bo que tinc. Que al final, agradar-te a tu mateixa, o sigui, a mi m'ha ajudat molt a acceptar-me amb la meva personalitat. Evidentment, la qüestió és evolucionar, no? Però no canviar la teva essència. O sigui, al final, canviar l'essència jo crec que és una cosa que no s'hauria de fer. Sí. Jo això no sé què dir-te. Hosti, Què has dit? No Què sé vas què escriure? dir Quan exactament. escrius un poema. quan Ja, t'estimes però que dius, ai, que guai que sóc, que guai, ser jo. No, em passa a vegades, però no hi ha una cosa concreta. Quan t'adorms a la platja. Ah, mira, aquí, quan veig l'Alba. Com ens coneix el Aquesta, Luca, molt bé, Uau. gràcies. M'estava preocupant. Super. Quan em llevo a les 6 del matí per veure com surt el sol des de la platja. Això sí Home. que és d'heroïna, xaval? Bravo per l'esforç. Llavors, sí, per les 6 del matí, perquè és ben d'hora. Aquí m'estimo molt. Ai, nens, aquest és un capítol superinteressant, però hem d'anar plegant. Moltes gràcies per haver vingut. Bueno, aquí no hi ha ningú, però... Gràcies per escoltar-nos. Així que, res, la propera vegada que algú et digui que ets una heroïna, només per sortir de casa, Exacte. digue'ls que ser una persona normal ja ets un repte, i si hem de ser heroïnes... I que és normal. No, clar, exacte. I que si hem de ser heroïnes, que sigui per alguna cosa èpica, com sobreviure al pròxim capítol de Discopacitades, on parlarem de com s'ha representat i mal representat la discapacitat a l'art. Perquè si ja costa veure't bé quan et mires, imagina't quan et pinten des de fora. Arra! Gràcies per venir per estar aquí, sempre. Ai, que sí, el tren i tal.